Després de la lleugera treva d'ahir, avui tornarem a patir els efectes de la calor, a causa de l'onada de vent càlid del sud d'Àfrica que proporcionarà una pujada dels termòmetres entre 2 i 3 graus. No serà tan alarmant com la del dilluns, però fins al cap de setmana experimentarà un augment entre lleuger i moderat. I serà presentat de nou una velocitat d'evolució a primeres hores que s'ha anat desfent amb les primeres ullades de sol. El vent bufa de llebeig entre fluix i moderat i les temperatures màximes, com diem, han pujat. Demà divendres tindrem el cel poc ennuvolat fins a migdia. A partir d'aleshores arribaran alguns núvols alts i prims del nord i formaran alguns núvols d'evolució a punts de muntanya. Però sens dubte de nou la protagonista serà la calor, ja que les temperatures pujaran encara més i serà el dia més sufocant de la resta de la setmana. El vent bufarà fluix de component terral entre migjorn i llebeig.